a la presentació d'aquest acte cultural, literari, com és la presentació del meu últim llibre, dedicat a un fet concret, molt minúscul, en la història local del País Valencià, com és el robatori de Benimassot. Bé, dir-vos que vinc així convidat per l'Ajuntament, que està regit per unes persones que sempre que jo cride estan predisposades a col·laborar i ajudar, en aquest cas, en el meu cas, a divulgar i difondre els meus coneixements i inclús les meves obres i les meves publicacions. Moltes gràcies a l'Ajuntament de Benigembla, a l'alcalde que està present, Joan Casdelles, i al regidor Joan Perles, no sé si hi ha algun regidor més, però no els conec. Bé, jo soc Manel Arcos, ara toca presentar-me, soc d'Oliva, un poble veí, encara que és de la comarca de Barçafort, o l'Horta de Gandia, que jo sé que diuen per així. L'any 2005 vaig decidir, jo soc periodista de formació, vaig estudiar comunicació audiovisual a la Universitat de València, he treballat en diferents mitjans de comunicació, Ràdio Nacional, Ràdio 4, Canal 9, Ràdio 9, i actualment dirigís un programa de ràdio, a Ràdio Pego, dedicat a la literatura, a la poesia catalana, que es diu Paraules en silenci. Si voleu escoltar-lo, cada dimarts de 10 a 11 de la nit estic jo ahir, però en hivern, estem de vacances. També dirigís una revista d'història de l'Associació Cultural d'Oliva, Centelles i Riu-Sec. Jo soc el director de la revista Capdells des de l'any 2010. Enguany ja anem a publicar el segon número sota la meva direcció. Destacar-vos que el meu programa de ràdio, al maig, a la primavera d'enguany, va ser reconegut per la RAC, que és la Ràdio Associació de Catalunya, i va rebre una distinció de qualitat, és un premi, al millor programa de ràdio local. Vam anar a Barcelona per a rebre el premi. Era la quarta volta en tota la sèrie de premis que havia donat la RAC, la quarta volta que una emissora local del País Valencià rebia un premi d'aquestes característiques. Bé, doncs així estem a presentar el meu últim llibre, El robatori de Benimassot. És un llibre que jo, la meva exposició, vaig estructurar-la, dividir-la en dues parts. En la primera part anem a parlar del llibre com a estructura, com a forma que té. El llibre té una forma i té una estructura. I després parlarem del contingut, perquè el llibre també té un contingut que és la informació que jo he exposat, he trobat en els arxius i que en aquest compromís que adquirim els investigadors ara l'hem posat a la disposició de l'interès general, o sigui, de la població, que és la que al cap i a la fi ha de rebre aquesta informació. Jo fa 2 anys, avui precisament, es complissen 2 anys, jo em presentava a Benimassot per a fer una xerrada. El 16 d'agost de 2011 per una xerrada a la plaça Major de Benimassot, tot just al costadet de la parròquia, que és on es va cometre aquest famós robatori. Jo, quan acabava la meva exposició, em comprometia davant del poble de Benimassot, dels assistents a la xerrada, les autoritats, l'alcalde, a que tornaria a Benimassot en un temps concret, no se sap si era 1 any, 2 anys, depenia de la intensitat de la investigació, amb un llibre sota el braç. I així ha passat. Al cap de 2 anys, jo he tornat a Benimassot a presentar el llibre que jo m'havia compromès a fer.